Senyor alcalde, jo a mi el que m'agradaria... Si em diu el nom només per... Miquel. Miquel, molt bé, gràcies. A mi el que m'agradaria saber és en relació amb tot això, jo el trobaré, és de quant se us està cobrant ara mateix vostè, en el context actual d'atur de la crisi, de quines institucions i en quina quantitat. Aquestes serien les meves preguntes perquè en el diari Expansión va sortir una notícia en la qual vostè estava cobrant 19.000 euros al mes, pràcticament, de tres institucions, l'Ajuntament de Banyoles, la Diputació de Girona i la Caixa, sobretot la Caixa. Això, quan estan parlant vostès de que aquí no hi ha cap pressió urbanística a l'hora de fer tot aquest pla especial, a mi el que m'interessa és saber realment qui ho paga, això. Qui paga aquest canvi, perquè vostè és el senyor alcalde. I en base a això, vostè és el que està decidint que aquí es faci aquest canvi d'ordenació. Gràcies. En quant a una pregunta que m'ha fet el senyor Miquel de quan cobrava jo, la contestaré. La contestaré en el sentit de que el que es pregunten els plens és els punts que van a l'hora del dia, evidentment aquest no hi anava, però li faré fàcil. Jo cobrava, evidentment, un sou de l'Ajuntament, l'entrar a formar part de la Diputació, vaig renunciar al sou de l'Ajuntament, cobro el meu sou i la Seguretat Social la paga la Diputació de Girona i jo cobro les dietes d'assistència en les sessions de l'Ajuntament de Banyoles i d'aquesta manera és menys gravós el que costa l'alcalde del que podia costar fa un any enrere. Evidentment jo estic, això no és mentida, i per tant jo estic obligat a dir les coses públiques i aquí és el que jo em quedaré. No, jo menciono les coses que tinc que salvar. No n'hi ha cap d'interès que vagi vinculat a cap meu sol. Bé, s'han acabat els 5 punts, aixeca la sessió, moltes gràcies.